Arribant a Maella, el patrimoni més destacat cultural de Maella, però a part d'això hi ha moltes coses més. Aquí teniu la torre del rellotge, majestuosa, quasi 50 metres d'altura, i a l'interior se troben les oficines de l'Ajuntament de Maella. Ara ens trobam a la plaça Alta, un lloc molt emblemàtic, que és l'altra cara, una de les altres cares de la torre del rellotge. Per aquí s'entra a la capilla de la Virgen del Portal. Aquí hi ha una font i aquí podeu trobar l'escut de Maella, que això també és com una font. Aquí te la mostro perquè és que és una cosa que un no pot deixar de mirar. Per estos carrers, en aquestes cases i tot, estan pujant cara al castell. El castell està aquí dalt. Mireu la bellesa de les cases. Estem arribant ja, falta poc per arribar al castell. Gent, aquí teniu les ruïnes del castell, que en certa manera se conserven en condicions. Un escut molt emblemàtic que pertany al castell, que durant un temps va estar desaparegut, per lo vist. No sé si el veureu bé. Així, ara entram a dins del Castillo Palacio. Farem una visita ràpida perquè, vamos, tots els maellans allà heu estat aquí dins. O sigui que aquí se baixa a lo que és la bodega. Les bodegues estan restaurades i ja els heu vist en algun vídeo que altre, i si no ja en farem un. A veure, aquí, perquè podeu veure la part del castell. A aquest costat on hi ha el Matarranya se veu el riu, i allí està el Tossal de les Forques, on el senyor del castell matava la gent que no es portava bé, o el que la patia, vamos. Mireu, fixeu-vos bé en tota l'arquitectura que tenim a aquest castell. Mare meva, n'hi ha pa quedat sense hipo, solen això. Estem, diguéssim, al pati d'interior. És que no he portat l'altra càmera perquè això és una visita ràpida. I què trobam aquí? Què és el que veiem sempre? El que no pot faltar, la torre del rellotge, única en moltíssims quilòmetres a la redonda. Veieu? Ara, aquesta altra part. Molt bé. És una autèntica meravella, encara que sigui en ruïnes. De veritat. Aquí tenim una joia. Per molts és un tros de pedra o algo que està caient, que claro, que s'ha de conservar, naturalment, però tenim una joia. Miraré un moment els exteriors. Aquí tenim l'exterior, la torre no pot faltar, la vila de Maella, allà baix l'ermita de Santa Bàrbara, i aquí baix el riu Matarranya, una mica brut, que això sí que s'hauria de limpiar. I aquí baix tenim el templete. Vamos, una meravella tot. Arquitectura, història, sobretot història. Maella és una vila, jo no sóc historiador, ni siquiera tinc estudis, però té molta cosa, molt potencial cultural, el qual està deixat. No està... A veure, jo no dic que estigui deixat del tot, però si se potenciara més. El que passa és que, clar, aquestes coses costen diners, no? Però, bueno, jo suposo que lo millor que podem fer, en aquest cas els maellans, és mirar de preservar-ho i conservar-ho. Antes els primers no embrutar-ho ni trencar-ho, perquè, com sabeu, hi ha també vandalismes i hi ha coses, i això és el que no hauria d'existir sola dins de la població. La conservació de tot per mediació dels propis habitants. Bueno, anem a veure una mica la iglesia de Sant Esteban. I bueno, més que res, us he pogut fer
esta visita ràpida, entrant per Maella, vaig a veure el castell, passo per la plaça i la iglesia. Bueno, per molts és no res, i per altres és molt. O sigui, això, per gustos, colors. Aquí teniu la iglesia de Sant Esteve. Anem a baixar per baix i ho veurem millor. Aquí podeu veure els jardins. La meva sombra per variar. Els jardins que pertanyen al castell. Cada volta ja no falta menys per arribar, perquè per aquí, diguéssim, era l'entrada, una de les entrades al castell. Se pujava per aquí, per aquestes escaleres, i s'anava a voltar i es pujava així, perquè clar, si tenien que pujar en carros i coses d'estes, això és el que tinc jo entès. Vamos. Bueno, aquí la teniu, la Iglesia Major de Sant Esteve. Estem al carrer Major i això és un rinconet molt maco per poder estar aquí amb els veïns i sols, no? I acompanyats a la fresqueta, perquè este carrer sempre és molt fresc i a l'estiu aquí per les tardes i per la nit s'està molt bé. Estem transitant pel carrer Major, és el carrer, és diguéssim una part del casc antiu, no? I a més és molt maco, té molta arquitectura, hi ha cases que encara se conserven de pedra i de més. És bé de breu. I este camí és el que puja, diguéssim, de la plaça, que al castell se pot anar, bueno, al castell se pot anar per altres postos, però és un dels passos per anar al castell. Si no, per exemple, aquesta travessia que teniu així, veus, per allà també pujaríeu al castell o a les muralles. Però bueno, tu, me penso que la visita que us he fet ha sigut una visita ràpida, però perquè us doneu compte que hi ha molt potencial de cultura a Maella.